Hola, què tal? Ja feia temps que tenia ganes de provar un telèfon d'aquests que anomenem Premium. Mira quin Premium que m'ha tocat. I a tu també, perquè ara sabràs el que és l'Oppo Find X5. Perquè hi ha el Pro, però no, en aquest cas m'ha tocat analitzar el X5, que és l'X5 normal, que diràs, serà menys, serà una cacufla i tal, perquè el Pro és millor. Tampoc hi ha per tant, De fet, et diré que les diferències a la pràctica no són tantes. A la pràctica de diners sí que val 300 euros més l'un que l'altre, però és que crec que no val la pena. Pel que et dona de més el Oppo Find X5 Pro, crec que no valdria la pena. Em sembla que ens quedaríem més amb l'Oppo Find X5 que amb el Pro. Oppo, quin telèfon! Hola, què tal? Soc el Víctor Endrino. Si ens estàs veient des del canal de YouTube, gràcies per tornar-hi. I si no, a què esperes? Doncs bé, deixa'm donar-te 4 pinzelladetes sobre les especificacions bàsiques del Oppo Find X5 perquè porta l'últim processador que va sortir l'any passat, no porta el més nou. Aquí sí que hi ha una diferència entre el Pro i el normal. El normal porta l'Snapdragon 888 i el Pro porta l'Snapdragon 8 generació 1. Però a la pràctica, quina diferència hi ha de rendiment? És a dir, en el dia a dia, per tu i per mi, tampoc hi ha tanta diferència. Potser si ets un fricasso dels jocs i jugues molt amb el mòbil i busques un rendiment extrem i tal, potser el podràs trobar, però si ets un fricasso dels jocs, potser et compraràs un Black Shark o un d'aquests telèfons super pepino que són com unes maquinotes molt grosses que serveixen també per jugar i que semblen elles mateixes videoconsoles. No et compraràs un Oppo Find X5. I per això et dic que el rendiment, tant per tu com per mi, és al·lucinant de com de bé va. I si jugues a un joc, jugaràs una estoneta a un joc i tindràs uns gràfics superfluids, superràpids i t'anirà molt bé. Perquè tens, a més, 8 GB de memòria RAM, 256 GB de memòria d'emmagatzematge, que no és ampliable, per cert, això sí que t'ho he de dir, amb una pantalla de 6,5 polzades, que potser una miqueta més petita sí que la faria, però ara sembla que està de moda fer mòbils grans, que no és dels més grans, però que Déu-n'hi-do igualment, amb un Gorilla Glass Victus aquí davant, un vidre Victus Endrinus, un Gorilla Glass ultra resistent, i per darrere tenim una part de darrere que és de vidre esmerilat. És tan bonic, és tan sedós, és que intentes buscar-li algun brillo, algun reflex de llum i se'ls absorbeix tot. És la cosa més mate que he vist en la meva vida. El Pro és de ceràmica i és de ceràmica brillant, que m'agrada més aquest. És que és més original aquest. A més, com a mòbil premium que és, que no sé si sabies la diferència, jo pensava que només hi havia mòbils de gamma baixa, mitjana i alta. No, es veu que hi ha els mòbils de gamma alta i els mòbils premium. Aquest i el Pro són mòbils premium. Meravellosos. Total, com a bon mòbil premium, doncs no li pot faltar una pantalla Full HD+, amb 120 Hz d'actualització, que està molt bé. Però té uns colors, té 1.000 milions de colors a 10 bits, és a dir, que tenen una profunditat de colors espectacular, amb un contrast tan bonic que tela marinera i que per això val el que val, perquè quan tu fas servir un telèfon d'aquest tipus i després agafes un altre de gamma mitjana, te n'adones que aquí tens un mòbil que dius, ostres, quina sensació a l'hora d'agafar-lo, quina sensació a l'hora de veure'l. De fet, aquest telèfon té una cosa que... No ho he fet mai això, però té una cosa que no tens la sensació que t'hagi de caure, perquè té els pesos super equilibrats, super balancejats. El pots agafar amb un dit posant-lo al mig. No tens la sensació de que té un mòdul de càmeres tan gros que et caurà per aquí, que et caurà per allà. Com que, a més, té aquest material que no rellisca. Ostres, és que és una sensació, així globalment, si vols et dic més coses, però és que, ja t'ho dic, és una sensació de telèfon de gran qualitat. Passem ara a la bateria, perquè la bateria és una bateria de 4.800 mAh, que són 4.800 mAh, que és molt. De fet, el Pro és de 5.000, però com que també té una miqueta més de pantalla, és una miqueta més gran, també necessita una miqueta més de bateria per aguantar. Quant dura la bateria? Doncs la bateria dura aproximadament un dia i mig, un dia i 3/4, no acaba d'arribar als 2 dies, però, ojo, està molt bé. De fet,
l'altre dia vaig anar al Mobile World Congress, vaig estar tot el dia gravant i, bueno, em va arribar justet al final del primer dia, perquè clar, li vaig estar fotent molta canya. És que la durada de la bateria depèn molt de l'ús que li donis. Si et passes el dia fent fotos, allò que vas de viatge i et passes el dia fent fotos i fent vídeos i beautiful, aleshores necessitaràs una bateria externa perquè en migdia et fondràs la bateria del mòbil. En canvi, si tu ets una persona que treballa en una oficina, que té tota l'estona el mòbil allà sobre la taula, que no el fa servir perquè no li deixen i així doncs, pot durar 2 dies i mig si vols. Tot depèn de les hores de pantalla, de la lluentor, de com el facis servir, de l'estona de vídeo que vegis, de 1.000 usos que et gastaran més o menys bateria. El que sí que és tremendo és la càrrega ràpida que té, ja sigui inalàmbrica, sense fils, o amb el cable, amb el carregador que et ve a la capsa, que és un carregador de 80 watts que et carrega el mòbil en 33-34 minuts. En mitja hora tens el mòbil carregat. Això és una senyora càrrega ràpida. I també tens càrrega ràpida amb l'inalàmbric. El que passa és que com que no tinc un carregador de 30 watts, doncs no te la puc ensenyar ni sé quant dura. Però vaja, que la cosa va agilita i con brillo. I passem ara al gran punt fort d'aquest telèfon de l'Oppo Find X5, que són les càmeres, perquè té 3 càmeres, 2 de les quals amb sensors Sony dels bons, en tots 2 casos de 50 megapíxels, però la càmera principal, el gran angular normal, diguem-ho així, té estabilització de 2 eixos. El Pro sí que té de 5 eixos, té una estabilització òptica molt més bona, però aquest ja té una estabilització òptica de 2 eixos que ja és prou bona i ja salva la papeleta molt bé. La tercera càmera, igual que les altres dues, són exactament les mateixes càmeres, bé, canvien algunes lents, però són detalls menors, segurament deuen fer unes fotos una mica més refinades, però al cap i a la fi les característiques de les càmeres són pràcticament calcades. La tercera càmera és un teleobjectiu de 13 megapíxels que fa un zoom de 5 augments òptics i després se te'n va als 20 de digitals. Però són uns 20 augments digitals que són molt bons i que val la pena tenir-los. I que si tens una cosa molt llunyana i vols fer una foto a una cosa molt llunyana, podràs fer una foto molt llunyana i mínimament decent, si a més té la tecnologia de la marca sueca de fotos Hasselblad, que és una marca pijeta, és pijeta, que ha incorporat aquí un software amb la tecnologia de Hasselblad per aconseguir un equilibri de color, un tractament dels colors molt especial i molt depurat que encara millora més les fotos. Però és que a més també té un motor d'intel·ligència artificial, unitat de processament neuronal que s'anomena, que ells han anomenat Marisilicon. Marisilicon. Doncs aquesta unitat Marisilicon X, el que fa és reconèixer tot allò que estàs fotografiant i adaptar la configuració de la càmera per tal que aconsegueixis la millor foto. Altres telèfons ho fan, però aquest sembla que està més depurat i més ben refinat, especialment en les fotos nocturnes, perquè té una cosa que es diu Ultra Night o Ultra Noche, que et fa uns vídeos en 4K de nit que és brutal. O sigui, ells s'hi han esforçat molt per aconseguir-ho i sembla que ho han aconseguit. En definitiva, que en la lluita pel que són les millors càmeres de l'any 2022, aquest serà un dels 3 o 4 mòbils, juntament amb el seu germà gran, evidentment, que estaran en el podi. I no crec que hi hagi gaires mòbils que superin l'Oppo Find X5 o X5 Pro. En termes de so, jo crec que és més bo en càmeres i en imatge que no pas amb so. També té so Dolby Atmos, el que passa és que com que els altaveus que té no són els mateixos, que aquí té un que té una sortida més gran que no pas el de dalt, aleshores és com que tens la sensació que l'altaveu de la dreta se sent una miqueta més que l'altaveu de l'esquerra. Moltes vegades això ho arriba a compensar. Hi ha vegades que no tens aquesta sensació, hi ha vegades que sí que la tens, però no sempre el tens, i aleshores això et fa que diguis, ostres, se sent més de la dreta que de l'esquerra. Bé, com els mòbils que no són estèreo. Però és igual, si he de renunciar a alguna cosa que sigui el so abans que a la imatge i a les càmeres. I en termes de bloqueig et diré que està molt bé, especialment en termes de bloqueig facial, perquè sempre funciona, sempre em reconeix, especialment, clar, si hi ha molta llum. I pel que fa al desbloqueig amb l'empremta dactilar, doncs diria que t'enganxa un 90% de les vegades. No sempre t'agafa, però jo crec que pràcticament 90% de les vegades et desbloqueja bé amb el dit. I com a cirereta final et diré que el preu són 999 euros. El X5
perquè l'X5 Pro en són 1.300. Vaya tela marinera, qui els tingués, Això sí, durant les primeres setmanes, quan compres el telèfon, et regalen un rellotge, et regalen uns auriculars, et fan tot el pack, et fan tot el lot i te l'envien amb un llacet. Però ja són 1.000 euros. I fins aquí l'Oppo Find X5. Oppo, quin rellotge! Ens veiem al proper vídeo. Adéu-siau!